Hola, què tal? Soc el Marc del futur, el que estava editant aquest vídeo. He vist que hi ha uns clips en aquest vídeo al complet que no m'acabaven de convèncer i he decidit treure'ls perquè són uns temes que poden generar polèmica i jo l'última cosa que vinc a fer aquí és generar polèmica. A mi m'agrada que ens ho passem bé, llegir els teus comentaris, que tu vegis els meus vídeos tranquil·lament i res, espero que aquest sigui així i el gaudeixis també. Bon dia família, què tal? Com estem? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal, a un nou vlog. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, clitching, i avui ens en anem de passeig. Surto ja, ara mateix. Doncs hem decidit anar a Cap Blanc, que és un cap, no?, que tanca la bahia de Palma i és prou alt, diuen que medeix fins a 100 metres d'alçada. No sé, anem a xafardejar-ho i a veure què hi ha per allà. Doncs hem fet primer una primera parada tècnica al far de Cap Blanc, que és unes vistes així molt boniques. I ara continuarem. Anirem en principi a Cala Pi. Doncs aquestes són les vistes de Cap Blanc. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade. Doncs Cala Pi vista, res més. Fins aquí l'aventura, ens en anem a dinar. Doncs apa, ja hem dinat, plan de tarda, centre comercial de Porto Pi. No el conec, no hi he vingut mai. Anem en busca d'una camisa ben maca per un casament que tenim properament i a veure si en trobem una que ens agradi. Bueno, que m'agradi. Doncs hem fet una volteta, no hem trobat res d'interessant i hem vingut al nostre sempre confiable fan al centre comercial on acabem sempre, però perquè, no sé si és que és el millor que hi ha per aquí a la zona o és el que coneixem més i llavors tot plegat ens resulta més fàcil. Aquí segurament tampoc trobarem la maleïda camisa. Hem anat a tot arreu, al Mango, al Zara, al Pool, a l'H&M, no sé què, no sé quantos, i no apareix. Però bueno, tampoc hi ha pressa, encara tenim uns dies. Bueno, doncs ja som a casa, de fet ja som al llit, ja hem sopat i tenim tota la feina feta, hem estat veient la tele una estona i ens n'anem a dormir. Hem trobat una camisa, no sé si és la camisa o no, però n'hem trobat una i l'he comprat. Si no, en tot cas, si en trobo una altra de més interessant, es pot tornar i ja està, no hi ha problema. I res més, gràcies per haver vist el vídeo i si et sembla ens veiem demà en un altre vlog. Bona nit. Shh.